Semblava més alt des de lluny. Ups. Semblava més prima quan estava vestida. Li hauré de dir que m'agrada? Hòstia, les seves tetes són més petites del que em pensava. Per què m'hauria de preocupar? Segur que aquest cos és d'una tia de 25 anys? Millor que em controli l'excitació. Hòstia, Carl, que això s'està convertint en un repte. Probablement siguin d'aquests tios prematurs. Hòstia! Oh, no! M'he deixat la jaqueta a la tintoreria. Però això t'has ple de taques d'humitat! Merda. Mira-te'l, sé perfectament el que està pensant. Volia posar-me aquesta jaqueta a la reunió de demà. Oh, Déu! Hòstia, que bo. No me'n faig ram pel peu! Però si s'ho tomes en mena de boituts. Espero que no faci el rècord del mundial de velocitat, perquè... Ah, som-hi, preciosa! No, tio, quin tiro! Aquesta pena és que els agrada fer-ho durar tota la nit. Li puc notar els batecs del cor? Per sort estic en bona forma. Espero que es trobi bé, perquè... Què cony estàs fent ara? Què collons estàs fent ara? Ningú mai li ha dit per què serveixen els colzes? S'està posant al damunt. Es posa al damunt. Què em pots esperar d'una dona que es posa al damunt? Ex! Estava besant! Sembla que no te m'ha enganxat. Tinc la mà enganxada amb el matalàs. És un pervertit! És fàcil d'endevinar perquè vius sola. És estrany que no consigo comentar res en aquesta dona o algú parlar així. Pots comptar obstinada en perseguir una carrera o... No sé què carai li deu passar. No em puc moure. Bé, no aguanta. Ara com a mínim ja ho sabem. Tinc tota la cama dormida. Mira el telèfon. Gràcies a Déu el telèfon. Per què no hauré connectat el contestador? No contestarà. I si contesta s'enfadarà? Hola, soc la Mary. Estic ocupada i no puc posar-m'hi, però si em deixes un missatge trucaré de seguida que pugui. Adéu. Segur que és un altre tio. Mary? Mary? Nena, que ets a casa? Oh, Déu, me mare. Hòstia, això va de baixa. Merda! Ara sempre va de baixa. En 5 minuts fotrà el camp per la porta. Quins collons la tia? No em pot esperar ni per marxar. Crec que he oblidat com es diu. Crec que potser serà millor que marxi. Sí, és que d'aquí 10 minuts tinc una reunió i no voldria pas fer tard i... Jo també, jo també. Clar. Ha estat fantàstic trobar-te, Margui. Sí, esclar. Llàstima que em dic Mari. Mari, això. Mari. Sí. Sí, esclar. Bé, doncs, Mari, ens veiem. I tant. Ens veiem. Carl, aquest pot ser el teu dia de sort. Maco aquell cul.
Let's do it. The chimpanzees in the zoos do it. Some courageous kangaroos do it. Let's do it. Let's fall in love. Let's do it. On the shore to run. On the sky, do it. En Robert em criticava constantment. Per tots els déus, no veig pas què podia criticar. Hi ha alguna cosa de mi que t'agradaria canviar? Com es pot millorar la perfecció? En Robert sempre trobava alguna pesa amb tot el que jo feia. En Robert estava boig. Primer, el que jo cuinava. Com a molt puc queixar-me que m'estic engreixant una mica massa. Després, amb com vaig decorar la casa. A tothom li encanta el que has fet amb casa meva. Odio haver de marxar als matins. És meravellós. Tot el que deia estava malament. Ell sempre tenia raó i jo sempre m'equivocava. I jo trobo molt improntant el teu criteri. Valoro molt la teva opinió. Ens barallàvem per qualsevol cosa. A vegades una bona discussió pot ser molt interessant. No només ens barallàvem. Parlo de llançar-nos al terra. De baralles interminables. Obre. Llançant-nos gots, tirant-nos làmperes, trencant finestres. Una vegada em va trencar el braç, perquè jo no li volia donar. Havies d'estar molt espantada. El vaig portar guixat 2 setmanes. I hi ha lleis en contra d'això. De tota manera, això, li vaig trencar el nas, amb una cuixa de xai congelada. Hi havia sang per tot arreu. Jo valoro massa la nostra relació com perquè nosaltres ens passi el mateix. I després venia el sexe. Sexe salvatge, passional, sexe en majúscules. Birds do it, bees do it, even educated fleas do it. Let's do it, let's fall in love. In Spain the best. Au, deixa'm que t'ajudi amb això. Moltes gràcies, estimada. Així, ben plantat com un príncep. Qui és la d'aquesta nit? Susan, una dependenta que vaig conèixer quan comprava el teu regal d'aniversari. Va ser un regal encantador. La Susan també ho ha dit. De fet, va ser ella qui el va escollir. Ja saps com soc jo, amb aquesta mena de coses. Digues-li que té un gust excel·lent en joies. I en homes. I ho diré. Li encantarà escoltar-ho. La Susan és maca? És encantadora. Quasi tan encantadora com tu. Mira. Creus que a en Peter li agradarà com estic? Li encantarà. Així ho espero. És un home tan sexy. Abans de que marxis, Pot esperar, estimat? Ja vaig una mica tard. només serà un segon. El meu estimat marit és el primer. A més, és bo fer esperar un home. Els seus fluids milloren. Haig de fer-te una confessió terrible, Marta. Què passa, estimat? Alguna cosa no va bé? Recordes la nostra conversa de fa un any? Quina? La que vam tenir després de que en Toni i la Judy trenquessin. Quan ella es va adonar que ell l'enganyava. Sí. Va ser aleshores en què vam estar d'acord en què estadísticament hauríem d'enfrontar la mateixa situació més aviat o més tard. I vam decidir que el nostre matrimoni era massa important com per estar exposat a fracassar i endinsar-se en les tèrboles aigües de la infidelitat. Molt poètic, estimat, però on vols anar a parar? Sobre l'acord al que vam arribar de cada dimarts d'anar obertament amb qui ens vingui de gust, sense posar-nos cap mena de límit. Sempre i quan no interfereixen en el nostre matrimoni. Sobre aquests dimarts. Estan anant de meravella, no? Això volia parlar. Sembla important. Ho és. Força important. Oi, estimat! No, no és el que estàs pensant. Així no t'estàs enamorant d'un altre. No, Bé, és una altra cosa.
Continua, si us plau. Vull ajudar-te en el que pugui. Sobre el dimarts passat. El dimarts passat vas estar amb una tal Joan o Joan o alguna cosa així. No és del tot veritat. És igual el nom, sempre i quan t'ho passessis bé. No va ser amb cap dona. Ai, Déu meu! No és d'això es tracta, Marta, no. Aleshores, de què nassos es tracta? Vaig anar al cine. Al cine? Doble sessió. Harry el Brut i Harry el Fort. Clint Eastwood. Clint Eastwood. Igual que l'anterior setmana. A Caçafantasmes i Atrapat en el temps. A les dues hi surt amb Bill Murray. És aquell actor... Ja sé qui és Bill Murray. Mira, si no vas aconseguir lligar amb cap dona, per què no ho deies? Quina importància té, què? 1 o 2 dimarts a la nit? No és que no lligués, és que no ho he intentat. Mai ho he intentat. He estat anant al cine cada dimarts a la nit. Cada dimarts a la nit des de fa 6 mesos? Ha sigut horrible. No saps pas la quantitat de cinema porqueria que produeix Hollywood fins que vas... Coll fastigós! No sabia com dir-t'ho. I allò amb la teva secretària? Mai l'he tocada. Déu meu! I jo que he fet-li tota mena d'instal·lacions per telèfon, què pensarà de mi? Només que ets un amic ordinari, I em vols fer creure que mentre en Kenny i jo érem al Mario, tu i la seva dona mai... Mai. Que puc tornar a mirar-la a la cara, però què pensaves? No ho sé. Teníem un acord. Podràs perdonar mai. Tot aquest temps pensant que ets amb alguna cambrera o la dona d'algun amic i tu eres al cine. Ho sento. És la cosa més baixa que mai he sentit. Podria anar al llit amb alguna, creu-me. Arribaves a casa amb aquella pudor de pecat i obsessió. Els guarden al cotxe. I les marques en el coll. Ho feien en gots petits. Com em pots encallar d'aquesta manera, voltant a la meva esquena? És que tots els nostres anys de matrimoni no compten per res. Sóc un covard, Marta. Estàs casada amb un home covard. I aquesta nit, Tu sí. I el graduat, com creus que haig d'arribar jo al clímax en el 6è pis del Hilton, sabent que tens en algun cinema de mala mort veient... Dustin Hoffman. Jo confiava en tu, Larry. I he traït aquesta confiança. Ho sé, Marta. Mira, faria qualsevol cosa per anar al llit amb la meva secretària ara mateix. Només per demostrar-te el molt que t'estimo. Prova-ho. Com? Truca-la. Ara? Ara. No puc pas trucar-la, ara. Aleshores, molt em sembla que el nostre matrimoni no té futur. Hauríem de trucar als nostres advocats. No, això no, sisplau. Aleshores trucaràs a la teva secretària i quedaràs amb ella al Motel Six. Claire? Soc Mr. Johnson. Com estàs? Molt bé, estimada. Això és bo. No passa res, no. La teva feina és impecable. No és pas per això que et truco. Estàs escrivint? Claire, et truco per una qüestió personal. He pensat que potser em podries ajudar. Bé, diguem-ne que si no et sap greu, podríem quedar aquesta nit per sopar i per sexe. Sé que no t'ho esperaves, Claire. Bé, sí, jo sempre t'he trobat atractiva. Molt atractiva. Segurament m'has vist donant cops d'ulls a les meves cames. Jo també te les veia.
Des del meu despatx. Tu també? De vegades m'imagino des de la meva taula que et veig treballant amb els teus cabells onejant i jo passant els meus llavis pel teu clatell. Bé, no ho sabia. T'he dit quantes vegades em portes el cafè a la meva taula i quan me'l portes baixo la mirada a la teva camisa llançant ràpides ullades al teu escot suau, blanc. Sí? Mitja hora? Sí, i tant. Fins ara. Acceptaràs les meves disculpes? Per què? Per haver dubtat de tu. T'havia donat tota mena de raons per fer-ho. Hem de confiar més l'un amb l'altre i perdonar-nos. Sí, tens raó. Això nostre ha sigut com una prova i una mica més i suspenem. Una mica més. Sí. Hauria d'anar tirant, la Claire vindrà a buscar a mitja hora. Sí, costa molt de trobar una bona secretària com la Claire. No n'hi ha gaires. No et descuides res, estimat. Dóna-li records en Phil! Peter! Es diu Peter! Soc la dona més feliç del món. Birds, bees, even educated fleas. Let's fall in love. In Spain, the best upper sets. Gamblers out in Vegas making bets. T'estimo, Lois. Més que qualsevol altra dona que he conegut. Ets en el meu pensament constantment. Lois, vull que ens casem. Vull tenir l'honor de saber que ets la meva esposa. Vull compartir una llar, un llit, una vida amb tu. Mai et mentiré, mai et seré infidel, mai et faré infeliç. Vull més que no pas una vida matrimonial amb tu. Vull que sigui una eterna lluna de mel. Faré tot el que estigui a les meves mans per fer que la nostra vida sigui excitant, feliç, joiosa, sexy. Vull esborrar tots els mals records que tens del teu antic marit, en Robert, i en el seu lloc posar-hi només records feliços viscuts al meu costat. Què n'has de dir, Lois?